Estem ja? Estem ja, en sèrio, sí? Doncs benvinguts a la taverna del Barça. Estava com una mica pajareando, eh? Atenció, perquè avui portem un programa d'aquells que... No, molt calent. Avui venim escalfats amb la taverna perquè, entre altres coses, la Minya Mal ha muntat un nou negoci per facturar molt més. Es veu que aquest, a part d'estar amb Nicky Nicole i cantar cançonetes d'això, es veu que també juga a futbol, eh? Cap de setmana de victòria complicada, botifarres de flic i assemblea de compromissaris amb els comptes aprovats. I enmig de tot això, Uber entra com a patrocinador i els... No cridis encara, eh? No, es que Uber quiere entrar, no entra. Todavía no se ha firmado nada. Bueno, però sí. Quiere entrar. Sembla que signarà dimecres, no? Bueno, ya veremos. Va, ja ho veurem. Doncs Uber vol entrar com a patrocinador i els taxistes es preparen per bloquejar Barcelona el dimarts de Champions per recordar-nos que el seu cabreig és monumental. I la futura grada d'animació no anima uns quants i també es veu que també porten un cabreig igual o superior als dels taxistes. Vull dir que tothom està cabrejat. Ahir, allò que dius plou a gust de tothom, ahir et dic jo que no va ploure a gust de tothom. Tot això passa mentre Ter Stegen es planteja què fer amb el seu futur i Hansi Flick ens intenta convèncer que tot està sota control, tot controlat. I per si no fos suficient, a pocs dies del clàssic, Vinícius Júnior arriba carregat d'energia i amb ganes de demostrar que ell, i només ell, és el rei de l'ascensor emocional del Madrid. Mentrestant, Mbappé ja té el cotxe de patrocini, un BMW i7 guapíssim. Guapíssim. No. Que li falta un detall. Sí, un petit detall, que no té carnet de conduir. Si no fos per això, tot rodó. Comencem. Bé, avui tenim molts convidats. Deixeu-me primer el guest star de la taverna del Barça d'avui, l'alcalde Josep Triadó, alcalde de Premià de Dalt i presidenciable al Futbol Club Barcelona. Benvingut, alcalde. Hola, Badó, què tal? De seguida anem amb tu, amb el Marçal Lorente. Com estàs, Marçal? Què tal, Badó? Benvingut. Perfecte, molt bé. Avui has vingut un dia que... És que, de fet, el programa s'ha revolucionat una mica aquest matí, perquè tenim molts temes que hem de parlar sobre la taula, Ter Stegen, sobretot la Minya Mal i aquesta nova línia de negoci que no sé si li aportarà més diners que el propi futbol, però Que s'equivoca, que s'equivoca. Després en parlarem, no desvetllis res. Oriol Clavell i el Tito, com estàs, Tito? Cabreado. Que és la versió millorada del Tito que jo vaig conèixer ja fa més d'un any, eh? Sí, es que como tenía que estar en muchos sitios a la vez, pues Sí. he cortado por la mitad y así. Molt bé. I el teu 50% està donant voltes... No, però el Tito és un exemple de que si ets gras et pots aprimar i després de parlar de la salut mental obertament, que crec que són temes que a dia d'avui s'han de tocar sense cap tipus de tabú. Això té un altre programa. I tant. Sí, té un altre O dos, programa, molt o dos. interessant. Busquem sintonia amb el rotllo. A veure, Josep Triadó és alcalde de Premià de Dalt i soci de base del Futbol Club Barcelona, amb un fort compromís amb el club. Tot i que encara no ha confirmat formalment la seva candidatura, ha declarat en diverses ocasions la seva voluntat de presentar-se a la presidència del Barça a les eleccions previstes pel 2026, amb l'objectiu de portar transparència i ordre i una gestió que compti amb la implicació de tota la massa social blaugrana. La casualitat ha volgut que avui el Josep Triadó hagi enviat a la directiva del Barça 10 punts, els quals creu que ell aportarien més múscul en el Barça. De seguida en parlarem d'això. Però primer tinc una pregunta. Laporta va dir ahir que l'oposició éreu 7 ciències i uns mestretites. I tots aquells que donen lliçons, alerta i ben lluny. Et vas sentir al·ludit o no? No, i si jo sóc un mestre tites, ell és el mestre titot, perquè al final el Barça és un club plural i no pot haver ningú per sobre dels demés. Per tant, jo represento socis de base, que crec que cada vegada el Barça és menys participatiu, i estem veient que cada vegada va menys gent a Montjuïc, cada vegada va menys gent a l'Assemblea, i crec que aquí tenim un problema i hem de donar solucions. I atenció, perquè el missatge final de ben lluny que ho expliqui, perquè a més està dubtant de l'honorabilitat de tota la gent que no pensa com a la porta. Jo trobo molt greu, això.
Bueno, Tito, tu ets culer, no? Portes l'escut del Barça tatuat, no? Tenia entès? Sí, yo soy... Hòstia, una culé. mica. Bueno, todo el mundo es culé. Home. Porque todos tenemos la sangre grana Sí, clar, y las clar. venas azules. O sea que hasta los merengues Són culers, son també. culés. Por eso tienen tanta úlcera ahí, siempre están ahí mirándonos a nosotros. Molt bé. De seguida parlarem amb el Tito perquè hi ha un... o sigui, els taxistes porten un cabreig monumental. I avui, de fet, ha estat una de les notícies de portada pràcticament a tot arreu, perquè aquest possible acord entre el Barça i Uber amb unes quantitats que també ens ha deixat una mica flipants. Ara en parlarem. Em volia centrar en diferents temes, tu, com a candidat a la presidència del Barça o com a persona molt vinculada en el món blaugrana, però clar, ara m'has presentat 10 punts, ja podem treure la música amb el rotllo perquè anem a buscar una mica de... Sí, perquè aquests punts jo no els he escoltat i és No, interessant. és que els presentem ara. Clar, és Això- curiós. això I s'ha els presentat- presentes després de l'assemblea. Això, Sí. això es presenta avui, ho estem presentant ara, aquests 10 punts que se'n van directament a la directiva del Barça i comencem parlant de la palanca de Masia. Els tens aquí els punts o no? Sí. La palanca de la Masia. Jo crec que la prèvia és dir, en base de l'assemblea d'ahir, Sí. hi ha una sèrie d'aspectes que creiem que hem de millorar i el que no hem de fer és esperar el mes de març o l'abril, sinó que crec que es pot millorar des d'allà. I l'autèntic culer és el que vol que el Barça funcioni bé des d'avui fins demà. I, per tant, amb gent de la base que coincidim i que portem temps donant-li voltes a moltes coses, doncs el més efectiu seria enviar-ho a la directiva i aquestes coses millorar-ho. Primer, palanca Masia. Palanca Masia tenim a la millor centre de producció de talent del món i només l'utilitzem pel primer equip. Hi ha molts equips, com el Manchester City, que la Masia l'utilitzen també com una font d'ingressos. Per tant, crear i exportar. Crear i exportar, tenir jugadors cedits que al final generen uns ingressos econòmics que faci que no haguem de vendre patrimoni ni hem de fer aquestes coses. El Manchester City ha guanyat més de 400 milions d'euros amb aquesta gestió. Per tant, jo proposaria que fos el que abundés aquest departament. Això és el know-how del Barça? És el que diferencia la resta de clubs, que sap formar aquests jugadors? Doncs des que està a la porta, el filial ha tingut 4 entrenadors diferents i en lloc de pujar a segona A, ha baixat a segona federació. Per tant, Vull dir que... La gestió dolenta. Molt bé no ho estan treballant, la base. És a dir, ara hi ha molts jugadors del planter, gràcies a Déu, però perquè venien una mica de l'herència. Lamine Yamal, Pau Covarsí, portaven 7-8 anys en el club i han estat formats i tal. per tant, aquesta palanca Masia ara no... S'ha de millorar la gestió de la Masia i crec que és clau pel Barça el millorar i potenciar tot el tema del futbol base amb gent professional i no amb amiguets. Però després passa el que passa, que els venem, els formem a la Masia, fem grans jugadors, els venem, els exportem, amigo, i després aquests venen a jugar contra nosaltres i és quan ens caguem en tot. O els acabem comprant per 60 milions d'euros, com ha exacte. passat amb algun, no? Aquí està, i ja et dic, el City, per exemple, té molts jugadors cedits amb diferents clubs, i què passa? Que al final aquests jugadors no van al primer equip, però tenen un ingrés econòmic. Parlem de casos com Maffeo, que va guanyar 12 milions d'euros amb un jugador que no va jugar mai al primer equip. Per tant, primer ingrés, palanca, Masia. Palanca Messi. Palanca Messi. Messi ha de ser el nostre punt de referència al nou espai Barça. Crec que aquest espai Barça ha de ser referència i Messi ha de ser el nostre Jordan. El Jordan de Nike ha de ser el Messi del Barça. I el punt de referència i els guanys que es tingui, repartir-ho entre el Messi, la feina que ha fet, i ha de ser el nostre punt de referència amb el futur ingressos que podem tenir de màrqueting. Mentre estigui a la porta no hi haurà reconciliació, segons diu l'entorn de Leo Messi, que està molt dolgut perquè el va fer fora quan li havia promès que el renovaria, i després d'acabar el contracte amb el Paris Saint-Germain li va tornar a dir que tornaria al Barça i no va complir. Messi és marca, Sí. Messi és marca. No, és marca potent, I la seva imatge ha d'anar associada al Barça per tota la vida, perquè segueix sent un jugador admirat i el millor jugador de la història del Barça. Que treguin rèdit a Miami en lloc d'anar al Barça és una cosa increïble. Palanca grada d'animació. Sí, independentment de com es formi la gran animació, un 5% d'aquesta quantitat de gent que hi hagi a gran animació està segur que hi ha molta gent al món que vol viure aquesta experiència VIP a la gran animació, que serveixin aquests ingressos perquè els joves que estiguin a la gran animació paguin menys i també subvencionar els desplaçaments que fan els aficionats del Barça. Tito, fins aquí d'acord amb tot o no?
Más o menos. Bueno, va. Yo es que nunca estoy de acuerdo con todo. No, hombre. Sí, en sèrio? A veure, stop més deute. Molt endeutats pel camp, toca reduir riscos, eh? Sí, toca reduir riscos, jo crec que estem molt hipotecats i ara, a partir d'ara, jo proposo que el nou Palau Blaugrana, que s'ha de fer a l'antic mini-estadi, es faci en base a una concessió, no endeutar-nos, sinó buscar una empresa, un partner que pugui construir, utilitzar-lo 365 dies l'any i que jugui l'equip de bàsquet. I per altra banda, no enderrocar el Palau, que les altres seccions puguin jugar al Palau perquè és un emblema del Barça i del barcelonisme. Per fer una remodelació potser sí, no? Remodelació, però que juguin totes les seccions excepte el bàsquet que pugui jugar en el nou Palau. Stop fitxatges. Com dic, ja només fitxar cracs melons a preu de crac. Aquest és la història del Barça s'ha repetit moltes vegades que quan hem tingut calés hem fitxat de manera insensata i al final el que suposa això és un problema econòmic. Tenim la Masia i màxim 1 o 2 fitxatges a l'any realment que siguin adequats. Només Víctor Roques, no? Per exemple. Només Víctor Roques, només Rochenbach Giovannis, només coses aquestes que hem tingut durant molts anys i quan hem tingut diners ho hem fet malament. Ara, si tornem a tenir algun moment diners, no ho tornem a fer. Participació de socis. La participació, el que vam viure ahir, jo crec que és una actitud que s'hauria de fer cada mes un directiu o president haurien de posar en contacte amb tots els socis i poder debatre tots els temes del club, no un cop a l'any, no? I l'assemblea que sigui presencial. Que és una promesa que va fer la Porta i que no ha complert, una de les moltes. Però que actualment, per exemple, els alcaldes tenim una sessió mensual amb Instagram en directe que vas amb els veïns, amb els ciutadans, i que et poden dir el que vulguin, dir-te propostes, idees, queixes, doncs això el que hauria d'haver una proximitat de la Junta amb el soci molt més que jo que faria activar també. És que ahir van votar els comptes el 0,29% de la massa social del Barça. 0,29. Només 450 socis compromissaris dels 4.600 que estaven cridats. Que dic jo que si es fa telemàtica, doncs que votin tots els socis, perquè és molt fàcil, no? Des de casa, telemàticament, que voti tothom. I si algun soci no hi pot anar, que cedeixi la seva participació a alguna persona que hi vulgui anar, que segur que n'hi ha. Això diuen tots els candidats, quan volen accedir a la presidència, que ho canviaran per fer el club més participatiu i després quan estan a la posen encara més pals a les rodes perquè participi menys el soci del club. Transparència. 2 socis de reconegut prestigi avalin tots els processos tant econòmics com jurídics del club i membres de la Junta. Sí, 2 socis que siguin de prestigi, tant econòmic com bon jurídic, que validin tots els processos del Barça, si són legals, i no només això, sinó que també que no hi hagi directius que puguin tenir un enriquiment a costa del Barça. I prioritat socis a les llistes d'espera al Camp Nou? Bé, quan tinguem el camp acabat amb 105.000 espectadors, que la veritat sigui la llista d'espera, que no siguin els turistes ni els VIPs. Borsa de treball? Bueno, tenim 140.000 socis que dic que tots els llocs de treball que hi hagi en el Barça hauria de ser prioritàriament per una bossa de socis, i també si empreses vinculades que tinguin acords que hagin d'incrementar personal per acords amb el Barça també que tinguin preferència els socis del Barça. Al Barça treballen avui en dia 1.700 persones. Què dius? 1.700 persones. I sabem el procés de selecció d'aquestes persones? Bueno, els familiars i amics de la Porta, aquests segur, perquè estan confirmats. Doncs, escolta'm, tu avui vas a cuchillo, eh? Bueno, és que, escolta'm, jo estic molt decebut després de les paraules d'ahir de la Porta. I diré una cosa, mestretites, com aquest senyor, com el senyor Triador, que és un alcalde exemplar a tot Espanya del que ha aconseguit fent premiar, doncs així se'n vull, de mestretites així. El que no vull és gent com en la Porta, que tot el dia ens està enredant. I el que sé que té en la Porta, i ho reconec, que té un carisma brutal. El terreny curt és que t'enamora, perquè té aquest saber estar que t'enamora, que t'encandila. Però, escolta'm, prou mentides. Perquè de cridar també en sabem nosaltres. I de fer frases fetes també. Però, collons, de mestretites, doncs com ell molts. Però és que, a més, parla amb aquest to paternalista quan acaba de tancar els números d'aquest any amb 17 milions de pèrdues, és a dir, que els que diuen que econòmicament no està massa ben gestionat el club, crec que poden tenir més raó que ell, perquè els resultats ho diuen, i l'any passat, que va tancar amb 90 milions, els auditoris van dir, no, 90 milions de pèrdues no, són 180. Però és que més els pinta com a dolents. En 2 anys acaba de tancar amb 210 milions de pèrdues i li està dient mestretites i no sé què, i tothom rient-li les gràcies a aquells que alerten de que amb aquesta gestió econòmica el club va directe cap a la situació econòmica. I els està posant en dubte, se n'en fot a la cara, els posa en dubte i els qüestiona quan el que estan dient són temes
i dades objectives. Per això m'emprenya, sí, m'emprenya. Vinga, ja acabem amb proximitat dels jugadors. Una vegada a la setmana, després d'entrenaments i després del partit, els jugadors del primer equip podran estar presents amb l'afició, etc. És que hem perdut la proximitat amb els jugadors del primer equip. Els jugadors del bàsquet, d'altres esports, quan acaba, doncs surten a firmar autògraf des del primer equip, sembla que els hi paguem molts diners. I tenim els socis, els menors de 14 anys, que una vegada al mes podien anar a la ciutat esportiva, en lloc d'esperar-se que surtin amb el cotxe, doncs estar dins i un dia a la setmana signar autògraf. Doncs mira el Lamin. I després del partit... Espera, que en parlarem. Que al final dius, paguem molts diners per ells, com a mínim que els socis, i això també crearia aquest caldo de cultiu en el soci base, que jo crec que és el futur de la nostra entitat. Aquest és el document que s'ha fet arribar a la Junta Directiva del Barça aquest mateix matí per part del Josep Triadó, alcalde de Premià de Dalt, un exemple d'alcalde, com deies tu, a Catalunya. Però és que no ho dic jo tampoc, ho diuen les xifres. Vull dir, que... I a Espanya, i res, només el meu desig és que vagis a viure a Caldetes i que siguis el meu alcalde algun dia. Però feina tinc al meu poble. Sí, ja, m'ho imagino. Poble que, per cert, és on viu Lamine Yamal. El veus per allà? Tens relació amb la família? Bueno, sí, tinc relació amb família, sí que el seu germà va a l'escola, ha anat a l'escola bressol pública, sí? I ara anirà a l'escola de primària. El coneixes tu, el nen petit aquell? No, directament no, però a la família sí que la conec. Molt bé. Ara seguirem parlant, Josep, però abans tenim el Tito aquí, ara sí, sintonia de mal rotllo, no, de molt mal rotllo. De molt mal rotllo. I és que el nou acord... El Tito, quan va néixer, li va discutir a la seva dona, a la seva mare, com l'havia portat al món, eh? Bueno, cuando nació mi hijo, no lloró. ¿En serio? No lloró. Hizo una mani. Cuando salió, el bronca. médico le hizo papá y le metió un puñetazo. Bueno, entremos en materia. No, porque me estáis pintado como el rabo y... Sí. El nou acord de patrocini entre el Futbol Club Barcelona i Uber ha encès totes les alarmes dins el sector del taxi a Barcelona. L'anunci que convertirà la multinacional nord-americana en partner oficial del Club Blaugrana ha estat rebut amb una forta oposició per part de l'Elite Taxi, que ha convocat una aturada total coincidint amb el partit de Champions contra l'Olympiacos. El seu portaveu, Tito Álvarez, s'ha mostrat especialment crític amb el club i ha advertit que la protesta no serà puntual, sinó que s'allargarà mentre el Barça mantingui el vincle amb Uber. Per tant, Tito, d'entrada, primera parada demà, amb el partit entre Barça i Olympiacos. Ja quan ha arribat l'alcalde ha dit: hòstia, demà ja m'estaran donant pel sac, jo que vull anar a veure el partit? Bueno, mañana, primera parada, a las 10 de la mañana, nos reunimos con Manel del Río, que es el director general del Barça, que nos convocaron ayer, ¿sí? Y tendremos una reunión con él, porque, a ver, yo soy culé de nacimiento y soy todo lo que es un culé, todos los componentes de un culé, lo tengo todo. El antimadridismo, el luchar... sobre todo en Elite Taxi tiene mucho del Barça y del aficionado del Barça, que lo soporta todo y estamos siempre luchando contra todo y contra todos, y no entendemos, pero a ver, yo, porque claro, los mensajes que lanzo siempre son muy contundentes, pero detrás hay una historia y tenemos muchas razones y muchos argumentos para mañana ponerle al director general del Barça, que yo creo que bueno, el primer contacto ha sido muy bueno. Mi amigo Joan Gaspar ha hecho un trabajo de campo para que podamos tener... Fa d'intermediari, Joan Gaspar? Ha fet d'intermediari. De mediador. Mediador. De mediador, sí. Ya mañana ya hablaremos cara a cara. Entonces, a ver, Uber... Es una empresa... García diría, perdona, Gaspar es el novio en la boda, el niño en el bautizo... Y éramos pocos y parió la abuela, porque coger a Gaspar de mediador... Y el cura en la misa. No, lo primero, me llamó por teléfono y me dijo: Tito, con el Barça no. Y yo le digo: oye, perdona, que yo soy del Barça, ¿eh? Entonces, bueno, a ver... Yo creo que no todo el mundo... O sea, Uber es un maestro del marketing, de hacerte creer algo que no es. Ellos llevan años fabricando un relato, ¿no? Y la única ciudad del mundo, ya lo digo, y nos sentimos muy orgullosos de esto, que no han conseguido penetrar y destruir, es Barcelona. ¿Del mundo? Es del mundo, ¿vale? Y ellos tienen una obsesión con Barcelona y sobre todo con mi figura,
porque me han dado durante 12 años y medio que llevamos esta lucha, 12 años y medio sin descanso, me han dado muy fuerte, ¿eh? Yo he estado muchas veces detenido, no sé si fueron ellos, tampoco quiero decir algo que no estoy seguro, pero bueno, me lo puedo imaginar. Se dieron órdenes de que los conductores me señalaban. Yo estaba con mi hijo, estaba cuidando a mi hijo en casa y me venían los Mossos a buscar para llevarme al calabozo. He estado más de 20 veces, no he tenido nunca ninguna condena, ningún juicio, simplemente me iban mellando. Nos han metido una multa de 123.000 euros la Autoridad Catalana de la Competencia por boicot a Uber, es decir, una asociación... Hostia, esto parece el chiringuito. Esto parece al chiringuito. Es que es mal rollo, es que es mal rollo, es mal rollo. Vale. Y al mal rollo, mal rollo. Entonces, o sea, una asociación que en su día teníamos como 300 socios, nos metieron una multa a la Autoridad Catalana de la Competencia por boicot a una empresa que está valorada en más de 2 billones de dólares. Es una vergüenza. La Autoridad Catalana de la Competencia siempre hemos dicho que actúa como el gobierno franquista, ¿cómo se llamaba? El gobierno civil, o sea, un tribunal político es. Económico, manejado por los lobbies. Nosotros lo que hemos hecho es llevar esto al juzgado, hicimos movilizaciones contra ellos y no vamos a dar un paso atrás. Uber es una empresa que penetra en los sectores, ya veis los riders cómo están, o sea, han creado un relato, igual que Globo, que la gente siente placer porque le traigan una hamburguesa una persona que cobra €1, no tiene ni papeles, lloviendo, y por no levantar el culo a hacerse una puta hamburguesa, prefieren que se la traiga. Este modelo en el taxi de Barcelona no lo vamos a permitir. No lo hemos permitido nunca y ya nos pueden golpear lo que quieran. Entonces, nosotros en Barcelona, en Cataluña, los ciudadanos votan unos representantes políticos. Esos representantes políticos, que son los diputados, hacen leyes. El que presiona más se lleva el gato al agua. Bueno, nosotros hemos conseguido leyes pioneras en el mundo en Catalunya y Uber no las respeta. Entonces, no nos está faltando el respeto solo a nosotros. Digue'm alguna de les lleis més significatives, perquè entenguem a tota sí, aquesta... Está utilizando vehículos para hacer transporte urbano que no puede. Tiene más de 1000 inmovilizaciones en año y medio. 1000 inmovilizaciones, se están riendo de la policía. Luego nos quejamos de que los carteristas, que si entran, salen y siguen robando. Pues es exactamente el mismo caso què vol dir en el 1000 transporte. mobilitzacions? Pues que paran un vehículo, comprueban que no tiene la licencia para circular en Barcelona, hacer transporte urbano. Transporte urbano es que el inicio y el final del recorrido esté dentro del área metropolitana. Molt bé. ¿Vale? Por ejemplo, del aeropuerto al centro de Barcelona o a cualquier población que esté dentro del área metropolitana. Claro, ellos están desafiando a la Generalitat, al Ayuntamiento, a los Mossos d'Esquadra, a las policías locales. O sea, clama al cielo. Entonces, a mí me parece muy bien que el Barça firme un acuerdo comercial con Uber. Pero Uber va a tener que cumplir las normas. Uber tiene 1.660 taxis amarillos y negros que trabajan con ellos. Que quite esos coches negros ilegales de la calle, trabaje de manera legal y que firmen el acuerdo. Perdona, pintats igual que els taxis? Sí, ellos tienen los coches ilegales estos, y hay taxistas que quieren trabajar con Uber y esos taxis trabajan de manera legal, con la tarifa regulada, sin tarifas dinámicas, etcétera, etcétera. Entonces, lo que nosotros decimos es, coño, ¿por qué no cumplen las normas? Las leyes las tenemos que cumplir todo. Si no te gustan las leyes, haz como hemos hecho nosotros. Pelea y lucha para cambiarlas, que es lo que han hecho en Madrid, en la Comunidad de Madrid, con Isabel Díaz Ayuso, que si vais a Madrid, bueno, pues vais a ver lo que hay allí. Patinetes tirados por las calles, coches tirados por ahí, conductores durmiendo por las esquinas, porque a la gente de Madrid le encanta levantar la mano porque se sienten muy cool que le den un agua caliente y un tío que está explotado 16 horas ganando 1.200 pavos al mes, pues le venga con un traje ya lleno de mierda porque ya no llevan ni traje. Ese no es el modelo que apuesta Catalunya i Barcelona aquí. Molt bé, a partir d'aquí el Barça anuncia de que Uber entra com a partner del club i vosaltres decidiu mobilitzar-vos. I avui és quan mediàticament ha esclatat tot i demà voleu paralitzar la ciutat de Barcelona. No, mañana nosotros no queremos parar Barcelona, nunca queremos.
pero hay algo que se llama... Déjame terminar, sí, però per no voler, vull dir... Bueno, lo primero queremos que nos escuchen, porque el Taxi de Barcelona es un símbolo y un emblema de esta ciudad, igual que lo es el Barça o las 4 barras catalanas. Nosotros formamos parte de la cultura de esta ciudad. Les guste o no, a quien sea. Pues ya sé que caemos muy mal. I el negre i hay amarillo... muchos taxistas también que me caen mal. Sobre todo los que no saben castellano. Quants taxis es coneixen arreu del món amb identitat pròpia? És un símbol de Barcelona. El taxi, el negre i el groc, és un símbol, ¿no? Nosotros hemos intentado, entendemos en un acuerdo comercial y que estamos muy necesitados de dinero, todo eso lo entendemos, pero coño, que trabajen legalmente como dice la ley, porque si no, se está rompiendo algo, o sea, los códigos que tenemos los culés de cómo somos, dels valors, de nuestra historia, de los presidentes que hemos tenido en Cataluña, el único presidente fusilado de toda Europa, Josep Tarradellas, todo eso que viene desde toda la historia no se puede romper. Lluís Companys, coño. Josep Tarradellas... Bueno, i el president del Barça en Sunyol, ¿no? També. Sí. Bueno, yo es que me hago un lío, pero porque lo confundo con las calles de Barcelona, ¿sabes? Entonces, nosotros lo que queremos es mañana poner las cartas boca arriba, mostrarle con datos de la administración que llamen ellos, se informen, porque yo estoy convencido de que el que ha hecho este acuerdo no sabe ni la misa a la mitad, porque la gente no tiene por qué saber, y el tema del transporte es muy complicado. Pero nosotros mañana se lo vamos a explicar. Vamos a poner... Podeu arribar a un acord demà amb el Barça? Yo espero llegar a un acuerdo, porque lo último que yo quiero es atacar al Con la club de pasta mi que vida. debe el Barça, ¿tú crees que van a renunciar a 12 millones? Que ojalà ho renunciessin, perquè crec que per sobre de tot està el que comentaves. L'única ciutat del món Tú me conoces, on no hi ha Uber. Tú me conoces hace muchos años. Sí. Vale. Yo tengo un fondo buitre detrás. Bueno, voy a hacer como una comparación. Tengo un fondo buitre detrás. Debo un montón de pasta por ahí. He conseguido comprar una licencia. Bueno, estoy pagando una licencia. He dormido en un cajero 15 días por no dejar la lucha. Me han intentado comprar 3 veces. Y yo he seguido por mis principios, por mis compañeros y porque tengo una idea de las cosas. Al final he salido adelante. Y ahora, afortunadamente, me va bien. El dinero no lo es todo. O sea, hay cosas que no se pueden romper por el dinero. Porque hay un prestigio que no puedes perder y unos principios y unos valores que no puedes vender. Tito, per fer una mica ara ja podcast de servei, si no s'arriba a un acord demà al matí, a la tarda... A la tarde vendrán taxis de Madrid, de Zaragoza, que ya están echando gasolina para venir aquí. O sea, todos los taxistas de España. Veig que teniu molta esperança posada en la reunió demà al matí, Bueno, nosotros vamos para adelante con todo y si tenemos que desconvocar, desconvocaremos, por supuesto. O sea, no somos ningunos kamikazes, pero somos muy contundentes. Muy contundentes. La vostra opinió em val molt, No, home, jo entenc les reivindicacions Hombre, delante mío, ja te digo No. Entenc les reivindicacions que hi ha i segurament que el Barça ha tancat aquest acord sense conèixer veritablement la problemàtica que hi ha, no? Seguro. En aquest sentit, jo espero que... Entens que el Barça potser no sabien... No, yo estoy convencido. De que no coneixien la problemàtica, Estoy convencido, porque, a ver, estar en otro nivel con sus... Yo no entiendo de fichajes, Podemos hablar muchas cosas, aquí. Passa que saps que, però... saps que si són 12 milions de caixa per 2 anys, serà complicat que el Barça es tiri enrere? Bueno, yo no sé el precio que tienen los valores de un club y la historia de un club. Sí, Tito, però... Tito, jo no estic dient que dono per bo aquesta associació de partner, però sí que t'estic dient que amb la situació actual del Barça ara mateix impera sí o sí fer caixa? Y que... Bueno, yo no creo que impere sobre todas las cosas. Porque yo, si fuera el Barça, y me entero de esto, iría a Uber y le diría, vamos a poner aquí una clausulita que ponga que no podéis trabajar con coches ilegales, y si trabajáis con coches ilegales me vas a pagar 12 millones de euros a mí. Tú, a mí, 12 millones más de penalización. Sí, pero si pasa con lo mismo de las obras, que por cada día 1 millón de euros y no hemos visto ni uno, ¿mantén? Bueno, estas cláusulas... que se comprometan a sacar los coches ilegales, ya está. Bueno, no lo sé, eso es un tema que el Barça tendrá que hablar. Yo no me quiero meter en donde Tito, no me toca. Ho tenim que deixar aquí perquè tenim el de la grada d'animació de Nostra Ensenya. No sé si vols afegir alguna cosa més. Bueno, decirles
a los ciudadanos, no sé, que hoy en día tendríamos que estar todos en la calle protestando por la subida de la luz, del combustible, de los alquileres, y el taxi se va a defender. Y el que se defienda al taxi es defender a los ciudadanos, porque si nosotros desaparecemos, que se prepare la gente. Si no, en los partidos del Barça, mañana cuando colapsemos, si llegamos a colapsar, pedir un Uber, que vais a ver lo que os cobra un Uber. Gràcies per haver vingut, Tito. I escolta'm... Visca el Barça, visca Catalunya i visca el taxi. Bé, tant de bo que acabi bé la reunió demà i que ens puguin dir, mira, està desconvocat. A quina hora la teniu, la reunió? Tothom tranquil. A les 10. A les 10 tothom allà. On? A quin lloc es fa la reunió? No lo voy a decir. No es pot dir, eh? Que como vayas tú tan cabreado. Gràcies, Tito. Records a Manolo del Río. Hem de fer un relleu, perquè acaba d'arribar el Joan Soler de la... Gràcies, gràcies a tu per venir. I escolta'm, et veig molt bé, eh? Sí? Sí, et veig molt bé. Et veig molt bé. I això que voy de blanco. No. Et veig... Això sempre. Et veig molt bé. Una abraçada i molta sort. Vinga, va, que entra el Joan Soler, que és impulsor de Cultura de Grada. Aquest cap de setmana, ahir, quan va haver-hi l'assemblea de compromissaris, es va parlar... Que entri, perquè anem tard. Què tal, com estàs? Benvingut. Es va parlar de la grada d'animació i es van posar uns requeriments per poder formar part d'aquesta grada d'animació que no ha agradat a tothom per igual. Música amb el rotllo, una mica, i així ho expliquem. El Barça va presentar aquest projecte de la nova grada d'animació del futur Spotify Camp Nou, anomenat Gol 1957, que preveu un espai amb 1.247 places reservades a socis al corrent de pagament, sense expedients disciplinaris i amb una assistència mínima de 80% dels partits. Tu estàs al corrent de pagament? Sí, tant. Tens algun expedient disciplinari? Molt bé. Entres. No puc. Espera un moment, deixa'm acabar. No pots, en Tinc sèrio? més de 28 anys. Aquest model, anunciat per la vicepresidenta Helena Fort, ha provocat una forta reacció entre els grups històrics d'animació que se senten exclosos i menystinguts. Entre ells, Nostra Ensenya, que denuncia que amb aquest projecte es destrueixen 125 anys de tradició i sentiment. Tenim el Joan Soler. M'han dit que et presenti com a impulsor de Cultura de Grada. Sí, és un moviment que ja fa un any que estem impulsant una sèrie de gent. Va ser després de que us prohibissin la... No, el tema és que ja fa anys que detectem que el futbol modern s'està consolidant d'una manera molt seriosa dins del món Barça, on posa el negoci per davant de la passió, i no hi ha concepte que aglutini més el que és la manera de viure al Barça que el de Cultura de Grada, i amb això ens estem organitzant. Estava al corrent de que s'anunciaria això o no? Ens hagués agradat estar al corrent, però clar, quan la comunicació és zero perquè el club no vol parlar amb tu, és evident que no tenia absolutament cap informació. Però el club diu que ha parlat amb 2.000 i pico socis i llavors interpreto que no ha parlat amb cap dels grups de suport que hi ha actualment en el Barça. Clar, és que aquí hi ha un matís molt important. És a dir, parlar què vol dir? Parlar és això, sí, parlar sí. Però no ha convocat a les reunions. El procés participatiu, el club va vendre que es va fer una reunió grups d'animació. Això no ha passat mai. O sigui, el que ha passat és que, escolta, farem una sessió participativa individual amb vosaltres. I aquesta sessió, tot el carinyo, va ser força surrealista en el sentit que ens feien preguntes com si estaríem disposats a compartir l'espai amb expats que formen part d'un col·lectiu que a Barcelona està creixent molt, si estaríem disposats a que hi haguessin turistes. És a dir, va ser una trobada bàsicament de protocol, que després, quan tu veus les conclusions, que jo crec que són unes conclusions interessades i fetes a mida per anunciar uns canvis que són del tot ridículs, és a dir, tu fas un procés participatiu perquè la conclusió sigui que no pot participar tothom a la grada d'animació. Si tu ets una penya d'animació que porta 20 o 30 anys animant, no pots formar part de la grada. I això per què? És una pregunta molt bona que se l'hauria de fer l'Helena Fort i a tota aquesta àrea social que ha considerat que aquella gent que formava part d'animació fins ara... Però tot això creus que encara són represàlies d'on venim? És una represàlia claríssima i crec que tots la coneixeu, que és el càntic Barça sí, la porta no. Jo entenc que al president li agrada molt utilitzar adjectius per referir-se a l'oposició, però aquí el primer que fa separant els bons i mals culers és ell, des de primera instància. Al moment en el qual es canta Barça sí, la porta no, s'agafa una excusa, que és una multa de l'any passat, per dir, escolteu, aquests aquí tenen una multa que no han pagat, per tant, els hem de fotre fora. Quan es posa la multa, de fet, ho vam parlar, recordes en aquella conversa fa uns mesos? Es posa la multa i els grups diuen no ens neguem a pagar-la, però volem veure els expedients.
I el club diu, si vols veure els expedients, primer paga la multa. Que és com si la DGT et posa una multa i tu li dius, puc veure la prova de que anava a 120 a aquella zona? La foto? Sí, I et diuen, si la vols veure, paga la multa. Si no té cap mena de sentit, no? A partir d'aquí, el que hem vist des d'aquell novembre fins ara és que en cap moment el club ha tingut la intenció de poder dialogar amb nosaltres. Al contrari, les penyes han enviat cartes, comunicats, han intentat contactar amb l'àrea social i la resposta sempre ha sigut no tenim res a No, parlar. la resposta saps quina ha sigut? La resposta ha sigut ben lluny, ben lluny. O sigui, els que més estimen el Barça, ben lluny. Per favor. El tema de la porta és generar problemes on no n'hi ha. És a dir, la grada d'animació no generava cap problema, al contrari. Hi havia una comunió amb l'equip. I amb l'afició. No, mai cap incident. Gent amb una trajectòria de culer de 25-30 Però és que a més aquests grups són els que van per tota anys. Espanya animant el Barça. Llavors, arrel d'aquest càntic s'inventen això de la sanció, que dic, si ells han de pagar la multa de 21.000 euros, suposo que la directiva haurà de pagar la multa de 15 milions d'euros que la UEFA ens ha posat per manipular els comptes i per saltar-se el fair play financer. No ho entenc. I després, per què aquest sectarisme de dir, no, és que ara els escolliré jo, han d'estar a la llista d'espera? Què vol dir? O sigui, vol canviar la fisonomia del Barça, no li està bé ni la Confederació Mundial de Penyes, que porta una trajectòria, ha estat un moviment penyístic exemplar, ni la grada d'animació, ni els socis abonats històrics al Camp Nou. No, ho vol canviar tot. Josep Triador. Jo crec que hi ha una represàlia clara cap a la grada d'animació, però crec que hi ha un terme mig entre el que hi ha ara i el que hi havia abans. Sí que es van infiltrar igual gent que no... amb certs desplaçaments hem tingut imatges desagradables. Això no és la gran animació, Això, però dintre de cada grup, doncs, igual potser algú ha fet alguna cosa mal feta, igual ha fet algun negoci dintre de la gran animació. Dic, gent molt concreta, però que la majoria de gent és gent que anima, gent que té la voluntat d'animar el Barça, i és un factor clau als partits, no? Molts partits que van així apretats. I jo crec que hi ha un terme mig. Jo crec que hi ha alguns elements, potser, que en el seu moment van fer les coses mal fetes, o en els desplaçaments, o el que sigui, però la majoria de gent de gran animació era gent que venia a animar i a passar-s'ho bé, i al final és un factor clau per poder, en molts partits, per poder tenir uns bons resultats. Sí, però Josep, jo no et compro la idea de que poden haver-hi elements que han fet coses si no hi ha absolutament cap prova de que hi ha un element que ha fet alguna cosa. És a dir, saps què passa? Que el marc mental aquest, de que la gent de la grada és una gent que compleix un estereotip, etc, això fa 30 o 20 anys t'ho podria pseudocomprar. Ara tu vas a la grada i et trobes literalment pares i fills animant. Et trobes també dones, que ahir semblava com que la gran animació és un espai només mascle. Doncs això és mentida. És a dir, el canvi substancial que té la nova grada de l'anterior és el nom i que és excloent. Fora d'això, els controls són exactament els mateixos. Perdona, hi ha una altra cosa que canvia molt, que l'animació va a càrrec del club, que és una cosa que abans... O sigui, ara cap on estem anant? Cap a una grada on el micròfon el tingui el president Laporta? Perquè si és així és evident que no estem a favor, no? Per tant, ens sentim com que hem format part d'un procés participatiu que s'ha fet a mida per tenir unes conclusions interessades amb les quals fer-nos fora. Donada la manca de transparència que té sempre aquest club, la pregunta que jo em faig és: podem veure aquests informes? Si podem veure quines conclusions són aquestes que s'han arribat, perquè el nom, començant per la cosa més simbòlica, el nom de Gol 1957 no es va proposar en cap moment. I nosaltres tenim desenes de missatges de gent que va participar en aquestes sessions i en la gran majoria ens diuen: us hem defensat perquè volem que la grada sigui el que ha estat fins ara. És evident que s'ha de reformular, i tant. Tu pots tenir un espai on incloure gent que no formi part de penyes, que sigui rotatòria, tot això es pot fer, però el que no es pot fer és agafar i dir: si tens més de 28, estàs fora. Si formes part d'una penya, estàs fora. Perquè això es crea un barcelonisme excloent que va en el sentit tot oposat del que la grada, que era lliure i inclusiva. Què es busca, doncs, amb aquesta nova grada d'animació? Es busca tenir el control total del que es cantarà. I que tots els que han manifestat estar en contra de la porta no hi siguin representats, perquè penyes estan en contra, la majoria de la porta, pel tracte rebut per part de la porta. Grups d'animació estan en contra de la porta pel tracte rebut de la porta. És que la porta fa molts amics, i després els diu ben lluny. Però aquests amics que els diu ben lluny són culers. No són ni madridistes ni pericos, que a sobre és el que vol fer veure. Per això estic tan emprenyat. Clar, i a més, el que ell sempre havia criticat del Núñez, de que si em critiques a mi, estàs criticant el Barça i estàs en contra del Barça, i repartir els carnets de bon culer o mal culer en funció de si critiques o no, això és com si tu siguessis crític amb el Salvador Illa, amb algunes decisions que pren, i diu: ets un mal català. Ets un mal català perquè, home, si ets un bon català has d'estar amb el que mana. No té res a veure, és a dir, és una
manipulació i un intent de controlar-ho absolutament tot que no s'entén. Bueno, I la majoria de gent de gran animació són la gent que va als desplaçaments després. La gent que està a la gran animació són els que animen als desplaçaments i són aquells que han dormit als aeroports. Com molts hem dormit als aeroports tornant d'un desplaçament a Anglaterra. Per tant, són la gent de base que moltes vegades són les que també fan al final, perquè tenim molts socis, com teníem al Camp Nou, que ningú anima, i vam aconseguir... Mira, vas molt bé, perquè... Heu parlat amb candidats? Amb candidats, no. No. No és la nostra prioritat, la veritat. No, però a veure, si voleu que hi hagi un canvi d'enfocament... La nostra, com a mínim la meva intenció és que en les properes eleccions la idea d'un Barça més social i que la cultura agrada estigui sobre la taula i es debati de manera oberta i sense prejudicis, perquè al final ahir sentim el president Laporta dient que de nou estem contra tot i contra tots. Jo no sé qui és aquest tot i qui és el tots, però el que està clar que l'únic que es fa fotos amb el Borbó és ell. L'únic que té un franquista a les oficines passejant el seu gos a l'estadi és ell. Per tant, aquest poder que va contra ell no sé on és. Florentino, 4 anys de la mà amb la Superliga. Escolti, si aquest contra tot i contra tots només s'adjudica als aficionats, que quan fem desplaçaments ens trobem impediments perquè no tenim un departament de desplaçaments sòlid, al contrari, el va desmantellar. Veiem que les entrades cada dia canvien el preu. Ara sortim i entrem del pacte de grada visitant. Per tant, aquest tot i contra tots sembla que sigui el mateix Laporta contra la gent del Barça que no pensa contra ells. I amb això nosaltres ens reivindiquem perquè el Barça hem d'entendre que és la seva gent i que està molt per sobre, sortosament, del president i la Junta de torn. Contra tot i contra tots, que es queda molt bé i tal, però Sí, després no, va de la mà de Florentino Pérez, Correcte. va de la mà de Tebas per jugar a Miami, enganyant, dient que el Barça rebrà molts diners i que compensarà la seva negligència gestió amb el fet d'impedir que el soci vagi a veure 3 partits importants, el Gamper i 2 de Lliga, que es van jugar al Johan Cruyff, i la Lliga diu, no, escolta, aquí no paguem res. Sí. Va amb la UEFA, s'ha agenollat amb la UEFA, quan ell ha creat el risc de que el Barça quedés exclòs de la Champions, perquè ell mateix va dir, la UEFA ha estat a punt de sancionar-nos, traient-nos de la Champions, perquè ells van manipular els comptes i van saltar-se el fair play financer. O sigui, crea ell el problema i es presenta com la solució, com dir, jo, gràcies a mi, he evitat aquesta sanció. No, si la vas causar tu, la sanció. Bueno, deixeu-me... vols quedar aquí? Volies afegir alguna cosa més? No, jo crec que potser, com a detall il·lustratiu de cap on anem, la nova grada tindrà 1.200 seients. I abans quants hi havia? Estava al voltant, vull dir que no ha canviat res. O sigui, en un estadi que augmenta la seva capacitat, té la mateixa representació, però el que sí que veiem créixer són les llotges VIP, 9.400 seients, que representen més d'un 600% més del que és la gran animació. És aquí cap on estem anant. L'hora realment és molt greu, és a dir, el Barça crec que ha de fer una reflexió a la seva massa social de si vol realment anar cap a un model de futbol modern on el negoci està per davant de la passió o si vol aixecar el dit una punyetera vegada, perquè ens volen desmobilitzats. O sigui, ahir les desenes de missatges que jo rebia eren missatges de gent dient ja passo, ho deixo estar. I jo els dic, no, al contrari. O sigui, ara, quan més fotuts estem, és que més ens hem d'aixecar i hem de dir, no, el Barça que volem és aquell que ens va ensenyar el nostre pare i el nostre avi, i amb això lluitarem. I aquest any, com tu bé deies, hi ha eleccions. Posem el model social sobre la taula, parlem-ne, i recuperem el Barça d'una punyetera vegada. Esteu emprenyats, també? Pots tornar a posar la música aquella, no? Ja està. La tètrica. No l'han treta. No, però això que diu té tota la raó. Els grups de WhatsApp, jo també estic en grups de grades d'animació, i hi ha una decepció sí, i una impotència, sobretot. Impotència perquè dius, ostres... Perdona, insisteixo. No, però és que a la porta... No, però és que a més és el greuge de Montjuïc. Quan arribes a Montjuïc, que ja vas a aquell lloc, aquell estadi cada cop m'estic atrevessant més, i no hi ha grada d'animació, és que... No, però és que a més ets com soci, veus que els teus llocs que t'assigna el club són pitjors que els llocs que van els turistes. I dius, i pagant lo mateix, no? I dius, per què em tractes tan malament? No? Jo puc posar l'exemple. El primer any a Montjuïc vaig anar a tribuna, però el segon any de Montjuïc tinc un fill de 13 anys i va dir, vull anar al costat de la grada d'animació. Vaig agafar entrades de gol al costat de la grada d'animació i al cap de 4 dies ens va acabar Vigili perquè som molt violents i fem coses molt dolentes. O sigui, preferia estar al gol que a la tribuna. És veritat que el Rafinha anava a pagar ell la multa, els 25 Sí, bueno, euros? és que no és només Rafinha, o sigui, hi ha hagut també fins i tot socis privats que han dit si cal posem els diners, però és que no ha sigut mai un problema de diners. No ha sigut aquest, és senzillament que el club ha dit, escolta, és que a més hi ha gent molt ben informada que no sé per què no ho explica, però nosaltres, com que tenim res a perdre, el dia que es canta Barça sí la porta no, a les oficines hi ha un terrabastall, hi ha crits, què s'ha pensat aquesta gent ficant-se en mi?
Escolti, això és un club democràtic. Com a club democràtic tu has d'entendre, no sé si arribaràs tu un dia a ser president, però com a alcalde no agradaràs a tothom per les mesures que fas, però forma part de l'ofici, no? Bueno, has d'intentar canviar aquesta situació, però de manera diplomàtica. Correcte. Escolta'm, tota la sort del món. No sé si vols quedar un moment a comentar el partit d'ahir, que serà molt... El del Madrid no l'he vist. El partit del Barça, el de Madrid. Bueno, el de Madrid, apurant. El que no entenc és com no en van treure 10 dels contraris i sense porter i que vagin xutant i vagin marcant. Ahir veure Vinícius és veure l'antiesport fet persona. Quina por tenen els àrbitres quan xiulen al Madrid, Quina por, perquè aquest àrbitre va expulsar a Bellingham per dir-li fuck off, clarament, i des de Madrid van fer una campanya d'assetjament familiar de les seves empreses, de no sé què tal. Perdona, Bordalàs s'ha despatxat amb Vinícius, menys guapo, que no n'hi ha per menys guapo i he dit de tot. El Barça va tornar patint l'últim partit contra el Girona, això el dissabte, mostrant un joc poc convincent i una manca de fluidesa que preocupa a les portes del Clàssic del dia 26 davant del Real Madrid. Tot i el resultat, l'equip va mostrar carències tant en defensa com en atac i alguns jugadors clau no van estar al nivell esperat. Aquesta actuació ha generat dubtes entre els aficionats i planteja preguntes sobre l'estratègia de Hansi Flick i la preparació mental dels jugadors de cara al gran partit que ens espera el proper cap de setmana. Veieu un Barça per plantar-li cara al Real Madrid o fotrem aigües? No, jo veig un Barça que té arguments, que tenim un molt bon entrenador, que tenim un esquema de joc amb els que els jugadors hi creuen i que tenim futbolistes que poden marcar la diferència. El que passa és que els últims 3 partits, si mires PSG, Sevilla i contra el Girona, fa la sensació que han perdut alguns valors competitius i tàctics que ens havien portat a l'èxit. Per tant, o millorem això, per exemple, defensivament, tornem a la pressió per ofegar el rival, que Lamine Yamal també recuperi una mica la seva millor versió. Se'l veu cansat. És que, en general, sembla com si el bloc hagi perdut la intensitat. Aquí la clau, a mi em preocupa més una cosa, el tema físic. Si físicament estem bé, com l'any passat... Està bé, no està bé, i ho vam dir en aquest programa, que això acabarà amb una operació, que ja ho van dir, que no està bé. Que a Lamine Yamal, dius. Això acabarà amb operació, que no, que la cosa s'ha anat de El tema de la pubalgia. Això diuen. Hòstia, però en general, jo crec que físicament, aquesta pressió que feia l'any passat al Barça, era un tema clau, era el físic, que no havien tingut potser altres anys. Si físicament no estem al 100%, aquesta pressió estem venuts. Clar, perquè no es pot fer a l'esquema de joc. No és la defensa, si al mig del camp no pot pressionar el qui posa la pilota a l'espai, estem venuts, per tant, és clau. Com ho veus tu? És que també el panorama, no tenim grada d'animació. El Barça no està en el seu millor moment. No, però tenim un punt d'orgull. I moltíssimes baixes. A part de les moltes baixes, però tenim un punt d'orgull que crec que en el Bernabéu donarà el punt d'honor. A més, en Lamine, si algú té són ganes i els jugadors tenen ganes, el problema és això, no? Que potser no està pels 90 minuts, se'l veu coix, en Lamine celebrant, quan va sortir a celebrar el gol, se'l veia com coix fins i tot. Jo crec que hi ha molts jugadors que s'estan una mica dosificant perquè saben que la temporada és gran, però clar, el dia del Madrid no els dosificaran i trauran la seva millor. També us dic una cosa, qui li té més ganes és el Madrid al Barça, Qui li té més ganes és el Madrid al Barça. Sí, perquè porten llepant molt de temps. L'any passat li vam fer un vestit a mida cada partit, m'entens o no? Li té moltes ganes al Barça. El físic i l'àrbitre, per segur, també. Seria la manera de punxar la il·lusió del Xavi Alonso, que han dit han començat una nova etapa il·lusionant amb Xavi Alonso, no sé què tal. Això és un bluff, però això és un bluff. Per això, és que van jugar contra el Paris Saint-Germain i els va golejar al Mundial de Clubs. Van jugar contra l'Atlético de Madrid a la Lliga, els van golejar. I si ve el Barça i els guanya el Bernabéu, contra els equips grans s'haurà demostrat que... Que vagi plegant la roba per fer la maleta. Que per cert, al Clàssic hi ha un detall que també és important. Més de 1.700 culers van demanar entrada per poder-hi anar. Només hi ha hagut 239 places, per tant, d'aquells 1.700 només quasi 300 hi poden anar, cosa que demostra el que dèiem abans, que la gent del Barça realment té ganes de mobilitzar-se i seguir l'equip. I la resta? Però la resta, com que el Madrid no forma part del conveni de grada visitante, igual que el Barça tampoc, perquè no teníem estadi, doncs clar, tenies entrades de 120 euros i és el mateix club que allotja el partit, el Madrid, qui decideix quanta gent pot entrar. Però referent al Clàssic, jo crec que guanyarem 0-3. Jo és que sóc molt optimista. Segur que ens el foten, Posen 1 a 4. El penalti... Aquest cau segur. Moltíssima sort, que vagi molt bé i tant de bo podem veure una grada d'animació a l'alçada del que es mereix aquest club. Ningú més que nosaltres ho vol. No, n'estic convençut que sí. Gràcies i seguiu aquí apretant. A veure si en traiem bon resultat. Merci. Vinga, avui al Quina Penya, ens anem a parlar amb una de les penyes. Sabeu que aquí a la taverna del Barça un dels nostres grans pilars són les penyes i avui parlem amb una penya, no ens movem de la península Ibèrica, viatgem al nord de l'estat,
s'incorpora ara mateix la... Cora, com estàs, Cora? Buenas. Bueno, quanta cosa, avui. Molta. Quin enfado. Tu no, i encara hem de parlar del tema clau. De Lamine Yamal. Lamine Yamal i el seu nou business, Ens anem fins a Vitoria-Gasteiz per descobrir Eusko-Barça, ara sí. Eusko-Barça, sí. La penya de la ciutat. Allà en rep el Gorka Muñoz, que és el seu president. Gorka, què tal? Com estàs? Hola, buenas tardes. Com estàs? Com estàs? Bona tarda. Gorka, d'entrada, com veus el Barça? Ho veus tan... Que som una mica... Avui estem una mica modo tribunero, Tan malament el veus el Barça o no? Bueno, al final al Barça hay que verlo siempre bien. Porque, no sé, bueno, el audio, ¿qué tal va? ¿Bien? Sí, sense els cascos se sent bé. Se sent una mica fort, Digues. Sí, vale. Nada, que estoy con los colores y no sabía. Bueno, en la peña aquí se ve siempre bien. Porque al final al Barça hay muchos momentos ahí, pues como ayer bueno, antes de ayer, con el partido que en los últimos minutos ahí estamos ahí todos sufriendo y luego, bueno, pues pasa lo que tiene que pasar. Ayer luego en la asamblea, pues vimos lo que vimos. O sea que al final una cosa es lo deportivo, otra cosa es lo general. Yo como peñista y como presidente de Peña muchas veces me incluyo no solamente por lo deportivo, por lo tangible y por lo de social, la directiva y todo esto, lo social, y al final es muy complicado, ahí sí que es complicado compaginarlo. Em sembla, tu vas ser qui va fundar aquesta penya, que sí? Sí. Quan fa que 24 anys. I això com... 34. 34 anys. I com et va donar per muntar... El 91. Què et va donar per muntar aquesta penya? Bueno, pues porque era el año 91, pues estaba todo el tema de jugadores vascos ahí, había muchos vascos ahí en el club, y yo siempre he sido el Barça de la época de Neskens. Yo más que del Cruyff era de Neskens. Ahí, entonces, bueno, pues siempre me había gustado, y cuando después de la mili, pues entre unos amigos y demás, pues teníamos la necesidad de ir a ver al Barcelona pues fuera de Vitoria. Ahí no estaba, a veces estaba en segunda B, tercera y estos sitios. Entonces, bueno, pues la única posibilidad era buscar sitios o buscar momentos pues para poder encontrar entradas y demás. Y bueno, pues me comentaron, vi algo de peñas y demás, y con los inconvenientes que había en el año 91, pues bueno, tuvimos ahí la suerte de pillar un buen año. La fundamos en diciembre y a los 6 meses tuvimos que ir a Londres. Oye, Gorka, una pregunta. En Euskal Herria da la sensación que se ha roto algo entre el Barça y el Bilbao, por ejemplo. ¿Tienes esta sensación también desde Vitoria de que algo se ha roto, que ya no son clubes hermanos como lo habían sido en la época, por ejemplo, de los 90? Bueno, es que vosotros ahí en Cataluña tenéis ahí un concepto de clubes hermanos en la Real Sociedad, en la Atleti. Bueno, pues el Alavés me imagino que también ahí, y no tiene que ser así, o sea, no es así, o sea, es que es muy, muy diferente. Aquí, por ejemplo, no es nuestro segundo equipo, yo, por ejemplo, sí, yo del Alavés. ¿Por qué? Porque es un equipo menor, pero muy menor, o sea, ahora mismo está en primera, pero lo normal es que esté de fuera para abajo, que esté en segunda y demás, pero un Atleti Bilbao pues es un tú a tú con el Barça habitualmente, entonces... Claro. Siempre se ha tratado de unos del Barça, otros del Atleti, y bueno, las relaciones siempre han sido un poco tensas. Cuando hemos ido a ver al Barcelona en Bilbao, no ha sido... no nos han tirado flores. No, está clar. Esa noeta y en la tocha tampoco se ha recibido ahí. Otra cosa es que eso en el campo. Luego fuera, muy bien, muy no sé cuántos, pues como tiene que ser. Pero en el campo, vamos... Amics no serían. Gorka, vamos un poco con la ficha de la peña antes de despedirte. ¿Cuántos sois en la peña? Ahora estamos unos 120, 130 socios aproximadamente, adultos y niños. Y bueno, pues llevamos ahí desde hace, ya digo, 34 años, tenemos desde hace 30 años, tenemos local y estamos estabilizados. Antes me estabas diciendo que hace 34 años que se inauguró en el 91 y a cabo de 6 meses. ¿Estuviste en la final de Wembley? Wembley.
Sí, claro. Yo he estado en las 5 Champions, no he perdido ninguna. La primera final que perdí fue el año... Milán. En Atenas. La de Sevilla. No, esa no fui porque sabía que ibas a perder. No. Pero no estuviste en Atenas. En Atenas no. Ahí. No. He estado en la Recopa, la ganamos. En Copa del Rey, así hemos ganado todos hasta la última que dije, bueno, la última fue en Sevilla contra el Valencia. Y dije, bueno, esta voy a disfrutar un poquitín. Y que sea lo que Dios quiera, porque sabía lo que podía pasar. Y ¿Dónde está la sede? ¿Dónde está la sede, Gorka? En Vitoria, en la calle Uruguay, número 9. Pues ya ho sabem. Gorka, Hay un local, pues eso. Gorka, moltíssimes gràcies i res, força Barça i que ho disfruteu molt i esperem que aquesta temporada com a mínim tingui una cosa més que la temporada passada. Sí. És a dir, la Champions. Gràcies, Gorka, una abraçada. Gràcies, agur. Agur. Va, d'aquí 5 minuts arribarem al final del programa, però m'agradaria parlar del tema en sintonia amb el rotllo. És que Avui és tot mal rotllo, tio. És que em sap greu, però és que la veritat és que s'ho mereix. El fenomen Lamine Yamal està creixent a un ritme vertiginós. En molt poc temps, l'extrem blaugrana no només s'ha consolidat com a peça clau dins del camp, sinó que també s'ha convertit en una autèntica icona mediàtica. Les seves marques i patrocinadors volen aprofitar la seva popularitat i ara el jugador ha decidit comercialitzar els seus autògrafs, les seves signatures, a través d'una web especialitzada, deixant de donar-los de manera gratuïta als aficionats. Això ha provocat debat. Alguns ho veuen com una decisió natural i lògica dins del mercat actual, mentre que altres consideren que s'allunya dels valors del Barça i dels vincles amb els fans. Està canviant molt el model en molts sentits. Està canviant molt el model. Hi han d'haver-hi límits. Hi ha coses... O sigui, a veure, Lamine, si factura tot el que factura, és gràcies al Barça. O sigui, si no estigués al Barça, doncs quan es firma un contracte hi ha uns mínims que el Barça no pot prostituir. I prostituir la il·lusió dels infants, dels nens, que és la nostra cantera, doncs ho trobo d'una perversió tan alta, i això d'en Lamine que ho anunciï com un acord que ha pres ell particular encara em sembla més greu, no? A més, ell, que ve d'un barri de Mataró, Rocafonda, on és un barri que té moltes necessitats que no estan satisfetes, doncs carai, que vingui d'ell encara em sap més greu. Marçal, perdona. No, el que em dèiem abans, els jugadors del Barça en el contracte tindrien que tenir aquestes coses. És a dir, aquesta proximitat, això que avui en dia dèiem que els jugadors sembla que siguin d'un altre planeta, han de tenir l'obligació d'atendre socis i simpatitzants de manera totalment gratuïta. Em sembla antinatural. Què serà el següent? Que haguem de pagar per mirar-lo? Exacte, sí. Si el veiem pel carrer. Vull dir, és una cosa increïble. I això es deuen al club. O sigui, ells són grans perquè porten aquest escut i perquè porten aquests colors. Si no poden ni signar pel club, ja, escolta, em sembla que és una... Ja, posem música normal, perquè m'està agafant mal rotllo de veritat. Sí. No, però sí que és veritat. Es deuen primer a l'afició. Es deuen primer, perquè l'afició substenta el club. O sigui, és que això va així. I si no els hi donen segons quines coses, quins requeriments a l'afició, com el pobre nano que estigui esperant a Lamine Yamal i que no li signi la samarreta o que... Clar, a partir d'aquí podríem entrar en el debat de tota la gent que fa negoci d'això. Això ja... Avui estàvem veient un cas, per exemple, recordant el Pep Guardiola, en el moment que es va emprenyar amb una gent que li demanaven signatures que va dir, però fins aquí hem arribat. M'entens? Ho tenim, allò? Sí, ho tenim. Recordem aquell moment. Si ho podem escoltar... You are young, guys. You don't be here. Where's your time? Okay. You want to live your life doing this? Or honestly? No. You want to do the rest of your life doing this? No. I used to be a chef before. Let's continue to do it. Prepare better. Prepare better. Fucking hell, man. Estava molt emprenyat. En poques paraules va dir, escolta'm, paràsits, espavileu i... Feu alguna cosa més. És veritat que molts nanos d'aquests s'ha posat de moda que fan negoci amb això. Després ho venen al TikTok, no sé què, samarreta firmada, tal, no sé què. I llavors és veritat que als jugadors els molesta que intentin treure... Però és la minoria, no hi ha una indústria darrere. Sí, per això.
que perquè ho facin 3 o 4 no t'has de negar ara a fer aquestes coses. El Bill Sankey, que era un entrenador històric del Liverpool, amb un jugador quan va dir no puc jugar perquè aquest genoll igual m'agafarà artrosis de gran, i va dir no, aquest genoll no és teu, aquest genoll és del Liverpool. doncs el mateix, no? No, puc signar, no, escolta, tu ets del Barça i has de signar els compromisos que et digui el club. És que representes el Barça, no representes el Lamine Yamal. Quan estàs firmant com a jugador del Barça. Vull dir que aquesta gent se n'obliden de que qui els paga és el club. De tota manera, estàvem parlant dies enrere que deien que Lamine Yamal, que un tio molt extrovertit, que està fent que sigui la seva festa, que és molt jove, no sé, potser sí a mi m'ha deixat de caure bé Lamine Yamal. Potser sí que se'ns començarà a escapar una mica de les mans en algun moment, Que no sigui un Neymar 2.0, Jo espero que no sigui un Neymar 2.0 Bueno, a veure... un Ronaldinho. O un Vinícius, també, perquè també tenia el Vinícius, l'exemple. Jo, molta gent del Madrid... No el suporten, el Vinícius. Doncs, al final... Ja, però la projecció de Lamine Yamal no és la de Vinícius, Els hem d'assessorar bé. Jo crec que és important que el club assessori bé a tots els jugadors, en tots els aspectes econòmics, socials... Que ens fa gràcia veure que surtin els vídeos de Nicky Nicole, que ens fa gràcia que surti després de guanyar un d'això amb un altre veu, però quan les coses no comencin a funcionar bé, serà el primer que li recriminaran tot això. O sigui, totes les coses que ha fet que no formen part de les coses habituals, estàndards d'un jugador de futbol, a mi m'agrada, que sigui tan extrovertit, aquest descaro, aquesta manera d'actuar, però... Sí, però hi ha maneres i maneres i hi ha respecte i respecte. Però quan deixi de funcionar, aquí tindrem el problema. Aquí el problema és quan no genera empatia, i cada cop més en genera menys empatia. Llavors això és un problema, i ho ha de tenir en compte. Aquí el problema és que hem de marxar ja. Josep Triadó, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. A Marçal Llorente, que vagi molt bé. Un plaer. Vinga, fins la propera. Gràcies a Oriol Clavell, gràcies Cora. Família, setmana intensa, Ui, demà guanyem. Tenim feina. Se'ns ha girat feina. Que vagi bé, visca el Barça. Adéu.